La guitarra és un instrument amb una història molt llarga, que ha tingut molts avantpassats i moltes transformacions. És un instrument que pot acompanyar o fer melodies, perquè és polifònic, és a dir, pot fer més de dues notes alhora. De fet, tantes notes com les cordes que tingui la guitarra. Com que, a més, és lleuger i portàtil, tota la vida ha sigut un instrument molt popular que trobem arreu del món, a la música popular, a la música jazz, al flamenc, a la música clàssica. La podeu veure tocant de solista, en un grup de música de cambra o inclús acompanyada d'una orquestra. I també a grups de tots els estils i èpoques, de rock, de pop, de folk, electro, grunge, metal, tot el que us pugui imaginar. Fins i tot al cinema, la televisió i els videoclips. Voleu saber com és una guitarra? Veiem-ne les característiques. Com veieu, la caixa de ressonància avui dia té forma de buit i té aquest forat que es diu boca i és necessària perquè el so es projecti. Mireu tots aquests trossets en què es divideix el diapasó. Cadascun d'ells es diu trast i en cada trast hi ha una nota diferent. La guitarra és un instrument de corda pulsada, perquè les cordes s'han de pulsar amb els dits de la mà dreta. O amb una pua, no? Oh, aquesta una mica grossa, no? Potser sí. Agafa una normal, millor. La majoria tenen 6 cordes, i n'hi ha 3 que són com de plàstic i són les agudes. I altres 3 que estan entorxades i són les greus. Van lligades al pont de la caixa i s'estiren fins al cap, on cadascuna s'hi lliga a la seva clau. La guitarra ha tingut moltes transformacions i una d'elles és la guitarra elèctrica. Amb l'aparició dels primers captadors i micròfons electrònics, es comencen a construir guitarres que poden fer sonar un altaveu mitjançant un amplificador. Apareixen models amb les caixes de ressonància cada cop més estretes fins a arribar a la guitarra de cos sòlid, que no té cap forat. I com sona aleshores? Aquests captadors o pastilles transformen les vibracions de les cordes en un petit senyal elèctric que, un cop amplificat, fa vibrar l'altaveu. Aquí podeu veure el selector de pastilles, els controls de to i volum, el pont flotant, el cable o jack i l'amplificador. Sabíeu que amb la guitarra espanyola podem tocar música d'altres instruments que són parents propers, però també de molts altres instruments que no són tan propers, i fins i tot música per orquestra? Sabíeu que l'electrònica també permet modificar el so de la guitarra de mil formes? Mireu, mireu! Si voleu saber com funcionen els instruments de corda o us en voleu construir un, no us perdeu el nostre vídeo de la nostra fàbrica de Cert per Casa. Ja heu vist quantes coses podem fer amb una guitarra. Si us en trobeu alguna, rasqueu-la, no us farà cap mal. Mm-hmm.